Avui tenim el goig, l'alegria de tenir aquí amb nosaltres un matrimoni especial, perquè no és normal que arribin a 60 anys tots dos en plenes facultats, en salut i també amb una gran alegria perquè ho celebren aquests dies. Volem demanar-los que ells mateixos ens diguin qui són. Són en... Jo som en Jordi Capó. I jo som la Juanita Cintas. Per tant, un matrimoni que aquests dies celebra, com he dit, els seus 60 anys. Però en Jordi ha dit que no volia ballar gaire, però bueno, la Juanita ballarà pels dos, perquè ho fa molt bé, i li demanàvem, Juanita, un poc, quins records teniu al moment de casar-vos? Jo els records que tinc és que ho vam fer amb moltíssima il·lusió i me'n record que allà mateix vaig fer una pregària i demanava a Déu que mos ajudés amb aquest trajecte, amb aquesta vida. I els primers anys de casat, perquè no és com... Teniu quant de fills? Tenim 6 fills. I els fills devien venir prest? No, al cap d'un any, antes d'un any, ja van tenir la primera. I quan la primera tenia 5 anys i mig, vaig tenir la que fa 5. És a dir, que eren molts passos, però això no va ser cap problema de cap casta perquè va ser molt polit. No en record cap mal record d'això, sinó que és igual, t'havies de romangar a fer feina, però amb molta il·lusió sempre. Supos que devies quedar tu a casa, fer les feines de casa, en Jordi sortia a fer feina, com en diferència del que fan avui en dia, la majoria de matrimonis que tots dos fan feina. Bueno, jo no sortia a fer feina, però feia feina que nostra, perquè la roba de tots els fills i la meua, i cosa d'en Jordi també, ho feia jo, encara que tingués els fills espessos així, però tenia temps encara per fer, a més de lo de la casa, també fer la roba nostra, i era una manera de col·laborar amb la família. Per tant, feies feina a casa teua. Bé, després passant els anys, no massa, vas començar a participar a una parròquia. Quasi podien dir que vas començar en la parròquia. Quina experiència i on va ser? Bueno, va ser per casualitat que mos van dir un dia que nosaltres no havíem pogut anar a missa un diumenge, que allà de vora Can Nostra, no era massa en fora, que una cotxeria deien missa cada diumenge. I nosaltres hi vam anar. I allà vam trobar una cosa molt polida, una cosa molt pobra, que tem de dir pobra de contingut de mobles i coses d'aquestes, però molt ric en tot l'altre, que hi havia molta il·lusió. I nosaltres, el capellà en l'homilia mos va ratllar de que la gent no se volia comprometre en aquell temps, però i nosaltres vam fer un poc mea culpa i vam pensar que nosaltres érem uns d'aquests i havien de canviar la nostra manera de fer. I més en van, quan ja va ser parròquia, vam organitzar les coses que, entre tots, les coses que s'havien de fer dins una parròquia, i nosaltres, en Jordi va aixecar la mà, perquè van demanar responsables de les diferents coses, i en Jordi va aixecar la mà i va dir que nosaltres ens en cuidaríem dels matrimonis, de grups de matrimonis. I allò va ser molt enriquidor, perquè el conciliari, van anar a cercar un conciliari, Miquel Anglada, i mos donava un qüestionari que nosaltres responíem a Can Nostra, el meditàvem a Can Nostra, però després el duem en el grup, i allò era molt enriquidor perquè senties les opinions de tots i les nostres també, i allò després encara quan tornàvem a Can Nostra tornàvem ratllar d'allò, i això era molt important per nosaltres i mos va anar moltíssim bé. Molt bé, i aleshores al principi no has dit quina parròquia era? Ah, sí, no ho he dit, era Sant Antoni Maria Claret. I és aquí on som, on també jo tinc el goig d'estar com a rector en aquest moment. I amb el pas dels temps has anat fent diferents activitats. En Jordi sé que ha fet moltes feines de manteniment, hi ha moltes coses fetes d'ell aquí en quant a de manobra i tal, i també moltes feines pastorals. Bueno, no, jo me van demanar a veure si volia fer catequesis, perquè clar, no hi havia res encara a la parròquia. Després de que tenia els fills molt petits, no sabia si podria anar a la preparació al seminari, que era els dilluns, a les 9 del vespre.
i tenia el dilema de que pensava jo que no ho podria fer, però a la vegada pensava que si Déu m'ho demanava jo m'havia de comprometre també a fer-ho. Però em vam xerrar amb en Jordi i en Jordi me va dir, mira, com que jo surt fora a fer feina, me'n vaig tot el dia i tu quedes a casa nostra, encara que jo a casa nostra també em feia de feina, tu quedes a casa nostra, després surt tu i així que es podràs fer catequesis. I jo vaig estar molt contenta perquè he fet molts d'anys, he passat tal vegada per totes les edats, per catequesis familiar, per preparació de batejos, a totes les edats crec, i fins i tot vaig fer un poc de catequesis a les persones aquestes majors que no s'han pogut confirmar en el moment de més joves i després perquè han volgut ser padrins o s'han volgut casar i tot això que els demanaven que havien d'estar confirmats, també ho vaig fer. Després, més endavant, en Jordi, quan ja se va jubilar, ell anava als malalts o persones majors a dur-los la comunió. I jo, ara, actualment, nosaltres tots dos, que fa molta estona ja que ho feim, que anem a missa cada dia i a la parròquia de Sant Antoni Maria Clara, que m'ho l'estimam molt. La veritat és que d'allà han sortit, també m'ho ha anat moltíssim bé. Jo he disfrutat molt fent catequesis, anant de preparació, totes aquestes coses que han fet i també la relació que han tingut amb els diferents rectors que hi ha hagut per aquí. I ara mateix amb Antoni Fullana feim molt bo i estem molt contents d'ell també, m'ho ha ajudat molt. El temps passa molta de veres i per tant només us demanaria una darrera pregunta. Què recomanaríeu avui en els matrimonis joves que comencen la seva vida matrimonial? Que no tinguin por de res, perquè si s'estimen tot és possible. Nosaltres no ha estat un camí de roses tot, és perquè hem passat per la malaltia, per les operacions, per les hores que en Jordi ha fet al costat meu allà a l'hospital, ja n'he fet qualcuna d'ell, però ho hem fet amb molta alegria, vull dir, amb molta generositat, això, i això és molt d'agrair. Ell mai ha volgut que cap fill ni ningú supliqués a ell. Ell ha volgut quedar en jo, i jo també ho he fet per ell. I són coses que en la vida passen, però la veritat els han superades perquè mos estimaven molt. I que no tinguin por, perquè això és meravellós, és molt polit. I després, els mos casat, mos ha dit que tenim ara, actualment, tenim 6 fills, tenim 20 nets i 3 besnets i un altre en camí. Per això és fabulós. I una família però molt polida, que mos estima molt, i ells amb ells també tenen molta empatia, s'estimen molt, i que es dona goig de veure-ho. I només donem-vos gràcies. Moltes gràcies pel vostre testimoni i que us puguem seguir felicitant durant molts anys, que compliu més de 60, per molts anys. Gràcies. Gràcies, tots els que Déu vol.